La perspectiva de gènere dins l'àmbit penitenciari presenta molts reptes i perquè sigui una realitat en un entorn tan singular i esbiaixat pel model patriarcal, cal que s'integri plenament i amb normalitat en totes les polítiques, projectes i actuacions que depenguin dels poders públics, garantint així l'objectiu de reinserció en un món canviant i el principi d'igualtat per raó de gènere com a dret fonamental. El Pla Estratègic de Polítiques d'Equitat de Gènere recull en un dels eixos d'actuació la consolidació de la figura de referent de gènere, que tot i que està present des de 2009 en els centres penitenciaris, ha tingut un ritme de posada en pràctica i uns continguts molt desiguals, fent-se necessària una sistematització de funcions i un imprescindible recolzament institucional. Per això s'ha creat de forma col·laborativa per la comunitat de pràctica de referents de gènere amb aportacions de la Direcció General d'Igualtat, l'Institut Català de les Dones, el CIRE i el Consell Nacional LGBTI, la Guia de Referents de Gènere de Centres Penitenciaris de Catalunya, com una eina orientativa que estructura una llista d'objectius en funció dels diferents àmbits d'actuació i proposa diverses accions pel seu assoliment, recollint experiències i escenaris factibles, tot i que serà la pràctica diària i el context específic els que perfilin l'abast del seu encàrrec i acabin de desenvolupar aquesta figura. La persona referent de gènere és una persona integrada en l'estructura orgànica del centre penitenciari i avesada en el seu funcionament, amb formació suficient en gènere, amb visió generalista i cultura participativa i transversal i coneixedora de les polítiques públiques relacionades. La guia servirà d'eina per definir el seu paper i les seves funcions com a agent que vetlla i impulsa aquesta perspectiva tant en la tasca rehabilitadora amb les persones privades de llibertat com en la mateixa organització penitenciària. A més, la guia ofereix un glossari de termes, models d'informes de detecció de casos i intervenció, altres recursos i models d'interès i un catàleg de bones pràctiques per tal d'ajudar i complementar la feina de les persones referents de gènere. En resum, incorporar la perspectiva de gènere en els centres penitenciaris significa un canvi en el model cultural que afecta a tots els agents, tant persones privades de llibertat com també professionals de les diferents àrees i equips directius, i requereix d'un procés, no sempre lineal, que donat el seu caràcter qualitatiu és difícil de mesurar. Per això, les persones referents de gènere han de ser agents facilitadors de canvi i la guia servirà per aconseguir aclarir les funcions i el contingut de la seva missió, facilitar el reconeixement institucional, apoderar els agents implicats dotant de significat el seu encàrrec i millorant el compliment dels objectius de les polítiques públiques sobre la mateixa.